Victòria poc lluïdada del Ros Deportiu Miró aquest dimarts al Pavelló d'Esports. Els roig i negres han guanyat 2-1 davant del Club Esportiu Lleida en un maig força igualat. La primera part del partit ha anat mancada de gols, però en diverses ocasions, com la d'Àlex Rodríguez abans de finalitzar el primer temps amb una bola que ha anat al pal. La primera part ha acabat amb el marcador a 0 i dues faltes per cada equip. Ja en el segon temps, tant els roginegres com els de Ponent han sortit a la pista buscant obrir el marcador i, malgrat que això no ha arribat fins més tard, l'ambient s'ha caldejat amb un pal per part dels lleidatans, concretament de Giuliani, i poc després disparaven una falta directa que el porter roginegre ha rebutjat. No ha estat fins al minut 37 de partit que s'obria el marcador amb un llançament d'Àlex Rodríguez. Uns instants després, però, l'àrbitre ha pitat falta a favor dels de baix camp, un llançament que Julià no ha deixat escapar per pujar al marcador 2-0. Només un minut més tard, els de Ponent han aconseguit anotar el seu primer gol al marcador, de la mà de Giuliani. Jo crec que hem jugat un partit molt seriós, molt seriós. Ens ha faltat el gol, tant a la primera part com a la segona. Ha sigut llàstima que després de fer el 2-0 ens fessin el gol tan ràpid, perquè si no jo crec que llavors haguéssim trencat el partit, perquè estàvem en un moment molt dolç i satisfet, perquè només ens han fet un gol, portàvem molts partits que ens feien masses gols, i jo crec que avui l'equip ha fet un pas endavant en defensa i es demostra que quan l'equip defensa bé nosaltres tenim gol. Avui només n'hem fet dos, però no hem tingut moltes ocasions. D'aquesta manera, els roginegres sumen 3 punts molt necessaris després de les dues anteriors derrotes i arriben a la cinquena plaça de la classificació. Els del Baix Camp es veuran les cares contra l'Igualada aquest dissabte, una pista complicada, però que esperen sense preocupació.